afirma que passarà de 5.000 a 20.000 tones de pneumàtics cremats anualment. De fet, des de l'empresa han afegit que els pneumàtics afavoreixen una menor emissió de CO2 a les fàbriques. Força comunitats de veïns es troben enneguit per la morositat dels bancs, que no paguen les despeses de la comunitat dels pisos que tenen en propietat, que mantenen buits o en règim de lloguer. L'Ajuntament de Cornellà ha presentat l'espai de residències tècniques i creatives denominat Factoria, que tindrà com a seu l'auditori del Centre Cultural Sant Ildefons. Bona tarda. Siemens Molins vol guanyar competitivitat traient profit del material de proximitat que no es pot reciclar i que serveix de font alternativa d'energia per a la seva planta Sant Vicenç dels Horts, els pneumàtics en desús. Aquests tenen un alt nivell de biomassa i el seu poder calòric permet substituir el coc de petroli, el principal combustible fòssil de les cimenteres. L'empresa Siemens Molins ha confirmat la seva intenció d'augmentar la quantitat de crema de pneumàtics fora d'ús com a combustible per dur a terme la seva activitat. Tot i que encara està esperant l'autorització de la Generalitat, la cimentera està convençuda que la rebrà, segons ha afirmat el director de la fàbrica, Manel Guillem, en una visita a les instal·lacions. La cimentera va sol·licitar a finals de l'any passat una autorització a la Generalitat per quadruplicar la quantitat de pneumàtics fora d'ús cremats fins ara. Així doncs, l'empresa vol passar de les 5.000 tones anuals actuals a un total de 20.000. Davant d'aquesta petició, els ajuntaments de Pallejà, el Papiol i Sant Vicenç dels Horts han presentat al·legacions a l'administració catalana per por de les conseqüències que pugui tenir per la salut dels habitants, així com les afectacions sobre el medi ambient. Nosaltres ja tenim una autorització per consumir una quantitat de combustibles derivats de residus. Nosaltres el que hem demanat és un canvi d'aquest mix. Nosaltres entenem que això és una bona pràctica que s'està imposant a tota la comunitat europea. Nosaltres complim la legalitat vigent en matèria de valorització de residus i esperem que ens ho donin. Des de l'empresa Bajobregatina recalquen que la utilització de pneumàtics com a font d'energia és una pràctica habitual a Europa i no genera més emissions contaminants que el coc del petroli. A més, evita que els pneumàtics en desús acabin en abocadors i, en última instància, minimitza el risc que apareguin abocadors il·legals on hi ha un elevat risc d'incendi descontrolat. El fet d'utilitzar residus té alguns avantatges ambientals, independentment de les socials que representa, pues, donar-li una sortida a aquest tipus de residus. En concret, els pneumàtics afavoreixen una menor emissió de CO2 de les fàbriques de ciment. Per altra banda, el grup està construint una nova planta a Colòmbia amb un industrial molt potent del país. I és que des del seu naixement a Sant Vicenç dels Horts, l'empresa s'ha diversificat per tot el món. Candela Calle, directora de l'Institut Català d'Oncologia, ha participat en la trobada del Fòrum Fem Llobregat per explicar el model d'èxit de l'ICO, un model basat en la innovació i l'eficiència. De fet, mostra d'això és que l'ICO és líder en la detecció del càncer de mama i de còlon. L'Institut Català d'Oncologia és líder en tot l'estat espanyol en la detecció precoç del càncer de coll uterí, de mama i de còlon i recte. De fet, el Departament de Salut ha estès el programa de cribatge d'aquest darrer càncer a tota la població d'entre 50 i 69 anys. En concret, el protocol de detecció precoç d'aquest tipus de patologies consisteix a analitzar la femta de la persona per detectar sang oculta que fins ara cobreix el 28% de la població diana. Tenim l'orgull de dir que en aquest territori va ser el primer de tota Catalunya en el qual es va dur a terme el que és el cribatge del càncer de còlon. No? Una línia que sabem que ara és una línia estratègica del Departament de Salut, que hem demostrat, no?, tota la prevenció i tota la disminució del càncer de còlon. La directora de l'ICO també ha destacat en una xerrada del Fòrum Fem Llobregat el nou avenç català per detectar de forma precoç un càncer hereditari en les famílies. Tanmateix, l'estratègia de diagnòstic genètic seqüencia en un sol pas tots els gens que predisposen a desenvolupar el càncer. Com referents també per al programa, no?, de prevenció del tabaquisme, però també en àmbit nacional, des del punt de vista del càncer hereditari, com deia abans, per tota la nostra oncologia radioteràpica i també per diferents tumors, no?, de freqüència molt baixa i que tenim la referència tant a Catalunya com a nivell de tot l'estat. Les noves oportunitats de relació, la possibilitat d'innovar des de la cartera i la gestió assistencial gràcies al model en xarxa i a la cultura organitzativa i la sostenibilitat de l'entitat sanitària han posicionat l'Institut Català d'Oncologia com un dels models més innovadors i d'èxit de Catalunya. En resum, l'ICO ha fet partícip a la ciutadania en la presa de decisions. De fet, en els darrers anys, l'Institut ha potenciat diferents línies d'actuació.
Per un costat, tot el que té a veure la responsabilitat social corporativa, hem potenciat el lideratge del canvi, hem potenciat la política de transparència abans de la llei de la transparència, perquè pensem que és un deure, no?, i una responsabilitat com a institució pública, la política d'anticorrupció, la política de qualitat, la gestió del coneixement, hem potenciat els models d'aliança, la innovació tecnològica i, el més important de tot, la participació i el lideratge clínic. Recordem que l'ICO és l'única entitat en tot l'estat espanyol que integra l'assistència, la recerca, la docència i la formació. Força comunitats de veïns es troben en neguit per la morositat dels bancs, que no paguen les despeses de la comunitat dels pisos que tenen en propietat, que mantenen buits o en règim de lloguer. ETB n'ha visitat una comunitat a Castelldefels. Pel que fa a la morositat en les comunitats de propietaris, dels 282 milions d'euros de deute comptabilitzats al 2015 a Catalunya, 59 milions corresponen als bancs. Són despeses que finalment la resta de propietaris han de fer-se càrrec, ja que l'estratègia de les entitats bancàries és assumir el deute només quan han aconseguit vendre el pis. O ni això. A Castelldefels, per exemple, el BBVA ha arribat a arrossegar un deute de 7.000 euros amb la comunitat. Cal remarcar que, segons experts en el sector, aquest banc és el que més exerceix aquesta pràctica. Els veïns de l'avinguda de Lluís Companys número 13 van presentar una demanda contra el banc. Al cap de 2 anys, just abans d'anar a judici, aquest va pagar. Ara bé, ara es troben amb un altre deute de 600 euros. Pagó. A la fecha que iba a salir el juicio, tardaron, me parece que 7 u 8 meses en vender el piso y, lógicamente, durante ese espacio de tiempo siguieron sin pagar, o sea, no pagaron. Han vendido el piso, que eso es algo que ahora tendremos que hacer otra demanda, han vendido el piso y no han liquidado la deuda. Y lo que nos extraña y el gestor no entiende es cómo es posible que el banco pueda vender un piso sin el certificado de que está libre de carga, es libre de carga de la comunidad. El nou inquilí no vol fer front a aquesta quantitat, ja que assegura que li van dir que el pis estava lliure de càrregues. Aquest import és equivalent aproximadament a mitja anualitat, el que suposa una mancança econòmica considerable. Ten en cuenta que el presupuesto nuestro son aproximadamente cerca de 25.000 euros al año. Pues con que no pague uno, pues son 1.000 y pico euros los que tenemos ahí colgados. Y hay que pagar, pues eso, gastos de mantenimiento, la piscina, los jardines, todos los gastos que conlleva una comunidad. Esta comunidad sale cara porque, bueno, es una mancomunidad muy grande. La vintena de veïns d'aquest edifici es veuen amb força de posar una nova demanda després d'haver guanyat l'anterior. La posición de los vecinos es esa. Si para conseguir los 600 euros tenemos que invertir 1.000, vamos a por ellos. Ya no le tenemos miedo, porque creemos que es de justicia, que lo paguen y ya está, no tiene más. Un constant mal de cap als habitants d'aquest immoble per no saber si pagaran o no. Els regidors del Partit Demòcrata entren al govern municipal de Castelldefels, la formació que va guanyar els comicis municipals. El Partit Popular ja ha dit la seva. El govern local de Castelldefels amplia la seva majoria incorporant 2 regidors del PDeCAT i el Partit Popular ha mostrat el seu malestar davant de la decisió. Cal recordar que el quadripartit entre Movem Castelldefels, PSC, Esquerra i Castelldefels s'hi pot va impedir l'alcaldia de Manuel Reyes del PP. Els regidors del nou partit són Xavier Mate i Lluís Soler, els quals exerciran les funcions de política territorial del govern municipal, mobilitat, platges o planejament, entre d'altres. Les responsabilitats que tindrem estan vinculades a polítiques territorials, tant des d'un punt de vista de la pròpia ciutat i basat sobretot en el tema urbanisme, tant des del punt de vista de la projecció de l'urbanisme com l'execució, mobilitat, platges i des d'un altre vessant molt important per nosaltres, que és la ciutat intel·ligent i també d'alguna manera donar-li una empenta a tot el que és els mitjans informàtics i de comunicació de l'Ajuntament. Unes funcions que el cap del Partit Popular de Castelldefels considera innecessàries i que es tracta de divisions que no es corresponen amb l'organigrama de l'Ajuntament. Al final és inventar-se regidories. Esas responsabilidades estaven en otros regidores que les estaven ejerciendo y por lo tanto ahora lo que se está haciendo es trocear algunas áreas, incluso unas divisiones que no se corresponden con los organigramas que tiene el Ayuntamiento actualmente, y lo que se esconde detrás de todo esto es mayor dedicación y al final más sueldos de algunos políticos de Castelldefels. Esquerra Republicana
Republicana va destacar que l'Ajuntament de Castelldefels es convertia en una administració més independentista, quelcom que tampoc ha agradat a la formació popular. Nosaltres no podem compartir que el govern de Castelldefels sigui cada cop més un govern radical, un govern a favor de la independència. Pel que fa a l'antiga Convergència, tenen molt clar el seu posicionament i pretenen donar solidesa a l'Ajuntament. Òbviament nosaltres defensem, el nostre posicionament està clar, però nosaltres la nostra vocació quan entrem a l'Ajuntament és fer tasca, fer feina i ajudar que la ciutat i sobretot les polítiques referides a les persones d'aquesta ciutat vagin endavant. Mentrestant, les noves carpetes del PDeCAT volen centrar-se en les polítiques territorials, la proximitat i l'impacte de l'aeroport a la ciutat. Canviem de tema. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca té previst destinar més de 250.000 euros a plans d'ocupació aquest 2017. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca invertirà més de 250.000 euros durant l'any 2017 en plans d'ocupació. Ajuts en un context determinat, perquè ni nosaltres tenim recursos directes per fer això, perquè no tenim la competència i hem d'aprofitar doncs els recursos d'altres administracions que tenen les competències i també dels que nosaltres hi posem. Doncs aquest any seran més de 250.000 euros. Una vegada finalitzat l'any 2016, ja es tenen dades de quants treballadors d'empreses subvencionades han passat a formar part de la plantilla de l'empresa. També a través d'una línia per tal d'aconseguir que les empreses contractessin subvencionant nosaltres aquesta contractació. Això que nosaltres vam posar en marxa i que, bueno, pues, amb la il·lusió de que una part d'aquestes persones que eren contractades per empreses i que estaven subvencionades inicialment per l'Ajuntament, nosaltres doncs els hi pagaven 900 euros per mes si el contracte era complert i en principi per un any. Pues que alguns d'ells després poguessin tenir continuïtat en les empreses. Tenim nous ja d'aquesta continuïtat? Nosaltres el que ens hem sorprès agradablement quan hem pogut comprovar que un 60% de les persones que eren contractades per aquesta via després continuaven en contractes a les mateixes empreses. Així mateix, l'alcalde ha anunciat que abans del dia 31 de març sortirà oferta pública de treball. L'oferta pública d'empleo sortirà abans del 31 de març i tots aquells llocs que en aquests moments no estan ocupats en propietat per gent amb un contracte laboral doncs, fixe o per funcionaris sortiran perquè doncs, la gent doncs, es pugui presentar als exàmens per cobrir aquestes places. Totes aquestes mesures per temes d'ocupació les ha presentat l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, durant el decurs del programa L'Alcalde Respon. D'altra banda, el Baix Llobregat rebrà 786.000 euros de la Diputació de Barcelona per millorar les condicions dels camins de la comarca. La Diputació de Barcelona destinarà 786.000 euros a la millora i manteniment de camins municipals del Baix Llobregat durant el mandat 2016-2019. En concret, s'arreglaran 36 vials de 21 municipis de la comarca, que són els que han sol·licitat l'ajut del programa complementari de millora i manteniment de camins. En el conjunt d'aquests 36 camins, que sumen en total 173 quilòmetres, s'arranjarà l'accés a 77 urbanitzacions i nuclis de poblacions aïllats, a 59 masies dispersades arreu de la comarca i també es milloraran els 283 accessos a explotacions agràries i ramaderes, moltes d'elles situades dins del Parc Agrari del Baix Llobregat. Els criteris que ha tingut en compte la Diputació de Barcelona a l'hora d'atorgar aquestes ajudes a la comarca han estat la connectivitat als nuclis disseminats, especialment en l'entorn rural, la ràtio d'importància social a partir dels quilòmetres dels camins per 1.000 habitants, l'aportació econòmica municipal i la importància territorial dels camins en l'àmbit municipal. Des de la Diputació es vol donar suport al manteniment d'una infraestructura basada en la comunicació de molts municipis, que garanteixi la mobilitat de la ciutadania pel conjunt del territori. El 2016 tanca amb 664 milions d'usuaris del transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'augment de l'1,24% envers l'any anterior ha suposat un estalvi de més de 4.600 tones de CO2.
Segons les dades de l'àrea metropolitana d'aquest any passat, entre el gener i el desembre del 2016, uns 664 milions de viatgers han utilitzat el sistema de transport públic de metro i autobús de l'AMB, volum que representa un increment de l'1,24% respecte al mateix període del 2015, un nou rècord històric de viatgers del transport públic metropolità. El transport públic va creixent, és eficient, tenim un transport, jo diria, a nivell metropolità molt, molt complet, també a la ciutat de Barcelona, jo crec que és un dels millors d'Europa, sincerament, i això fa que la gent doncs, l'utilitzi cada vegada més. Com a dades destacades, s'han registrat més de 86 milions de viatgers en els serveis de gestió indirecta de l'AMB, un important increment de viatgers del 4,3% respecte al 2015, i en les línies de gestió directa de bus i metro de TMB s'ha guanyat 4,58 milions de nous viatgers, un increment del 0,8% respecte del 2015. Des de l'administració metropolitana ja s'han marcat els reptes d'aquest proper any. Preparar aquest traspàs de serveis de la segona corona a l'àrea metropolitana i que puguem gestionar d'alguna manera d'aquests serveis i doncs entrar a donar una certa homogeneització respecte als serveis que ja tenim a la primera corona, que nosaltres creiem que són bastant satisfactoris. Un altre repte molt important és reforçar els serveis també de la primera corona perquè tenen un increment de demanda molt potent, aquest 4,3% que dèiem dels serveis d'autobusos, clar, això s'està produint any rere any. Acumulat, tenim ja percentatges del 20, del 30% en els últims anys de creixement de la demanda. Això, evidentment, amb els mateixos recursos que hi ha ara, és molt difícil de poder transportar aquesta gent, no?, que s'ha afegit al sistema. I és que viatjar en transport públic suposa un estalvi d'emissions contaminants important, però si no es fa una oferta suficient, amb més reforços, més línies, més combois o més freqüències, serà difícil. Ara bé, aquestes mesures també impliquen un major finançament de l'ens públic. S'han de buscar els fons adequats per fer això. Ara el plantejament doncs, és un, però si fem passos en aquest sentit, de millorar el transport públic encara més, es necessiten més fons per dur a terme aquestes operacions. Aquests fons, naturalment, s'han de plantejar a nivell global i sobretot en el marc de la llei de finançament del transport públic de Catalunya, que va ser aprovada ja fa més d'un any, i per tant, doncs, aquí és on s'ha de trobar el marc en el qual sigui possible, recórrer aquests fons i activar-los. També cal remarcar que el 70% dels desplaçaments que es fan a l'àmbit de l'ATM estan gestionats per l'àrea metropolitana de Barcelona. D'altra banda, els quatre aeroports d'AENA a Catalunya han rebut durant el 2016 un total de 7.000 visites institucionals i educatives. En concret, més de 200 representants d'empreses i institucions van visitar la infraestructura pretenca. Més de 7.000 persones van visitar els aeroports catalans d'AENA durant el passat 2016. Es tracta de visites institucionals i educatives que tenen l'objectiu d'apropar les administracions i els alumnes al món de l'aviació i familiaritzar-lo amb el transport aeri. En concret, l'aeroport del Prat ha realitzat 25 visites institucionals amb un total de 334 assistents, entre els quals destaquen les delegacions del Japó i França, entre d'altres. També a la infraestructura pretenca es van organitzar 10 visites per a universitaris i cicles formatius, que van comptar amb la participació de 224 estudiants. Aquestes dades, per tant, deixen constància que l'aeroport del Prat és l'infraestructura de referència en l'àmbit internacional i és centre d'interès per a altres aeroports, empreses i institucions. Seguint en la línia, l'aeroport de Girona, Costa Brava, ha rebut durant el passat any a 3.600 estudiants, Reus ha registrat prop de 1.000 i el de Sabadell més de 1.800. Fa uns mesos l'huracà Matthew va arrasar Haití, un país que ha patit diverses tragèdies en forma de fenòmens naturals en els darrers anys. L'Ajuntament de Gavà ha anunciat que destinarà 3.000 euros al projecte del Fons Català de Cooperació d'Ajut al País Caribeny. També destinarà 3.000 euros més a l'elaboració d'una guia ètica i dels drets humans per a la contractació i la compra pública. L'Ajuntament de Gavà ha aportat 6.000 euros a dos projectes vehiculats pel Fons Català de Cooperació. D'una banda, el consistori ha destinat 3.000 euros a la campanya d'ajuda humanitària a Haití, on l'huracà Matthew va arrasar diverses localitats el passat mes d'octubre. Els 3.000 euros restants, d'altra banda, serviran per elaborar una guia ètica i dels drets humans per a la contractació i la compra pública. Per dur a terme aquest projecte, es crearà un consorci d'entitats format per l'Institut Internacional per l'Acció No Violenta, el Servei Civil Internacional de Catalunya i Nexes Intercultural, totes elles especialitzades en drets humans.
Bàsicament consisteix en l'elaboració d'una guia ètica o d'una guia que estableix unes directrius o unes línies generals sobre com i amb qui ha de contractar l'Ajuntament de Gavà els seus subministraments, no? Els seus contractes. És a dir, pretén que aquelles empreses amb les que l'Ajuntament contracti respectin els drets humans en els seus països d'origen. Són dues accions que estan emmarcades dins del que és el Pla Director de Cooperació de l'Ajuntament de Gavà, un instrument per posar en dia les polítiques de cooperació i fixar nous objectius, doncs, en aquest sentit. Un pla de cooperació que orienta també la política municipal en quant al compromís solidari d'aquesta ciutat i dels seus habitants, i que més enllà de tenir un marc, orienta per fer noves polítiques. El Pla Director de Cooperació de Gavà es va posar en marxa l'any passat amb el suport de la Diputació de Barcelona i s'allargarà fins al 2019. Hi ha material als camps de refugiats, no és efectiu, així ho ha explicat la plataforma Castelldefels amb els refugiats, que ha defensat les donacions econòmiques, ja que permeten a les organitzacions que treballen sobre el terreny comprar exactament allò que necessiten. La plataforma Castelldefels amb els refugiats ha alertat que enviar material als camps de refugiats no és efectiu. Per contra, ha defensat les donacions de diners a organitzacions que treballen sobre el terreny. Cuando la gente envía ropa desde España para allá, el coste del transporte de esa ropa es muy elevado y, por lo tanto, lo que es mejor siempre, lo que es más viable, lo que es más rápido y lo que es más efectivo que llega a las personas es enviar dinero a las organizaciones. Hay grandes ONGs que en este momento todo el mundo conoce que se están trabajando en esta cuestión, es hacerles llegar dinero a ellos para que ellos de forma sobre el terreno pueda comprar el material que exactamente necesitan. El problema, segons explica la plataforma, és que el material enviat pot no respondre a les necessitats existents, mentre que les aportacions econòmiques permeten que les organitzacions que actuen en els camps de refugiats comprin exactament allò que es requereix. D'altra banda, l'enviament de material requereix de molta logística, tant pel que fa a l'emmagatzematge com al transport. Alhora, si no es determina un receptor sobre el terreny de manera prèvia, no sempre es pot garantir una entrega òptima als refugiats. A més, la plataforma apunta que enviant material s'interfereix en els mercats locals. Tot i això, Castelldefels amb els refugiats reconeix que el fet d'enviar roba o material mostra les ganes de la ciutadania de fer alguna cosa davant d'aquesta situació. Entendemos que a veces de alguna forma es más cómodo y fácil para la gente que tiene pocos recursos el dar lo que tiene, pero que igual en ese momento puede prescindir de ello. Imagínate algún jersey o algún tipo de ropa que puede facilitar, algún abrigo que puede facilitar como sea, que no dinero que igual no tienen. La plataforma ha reivindicat que el govern central compleixi la seva promesa d'acollir més de 17.300 refugiats. I és que, de moment, l'estat espanyol només ha rebut un 5% de la quota de refugiats pactada amb la Unió Europea al setembre de 2015. L'Ajuntament de Cornellà ha presentat l'espai de residències tècniques i creatives denominat Factoria. El projecte tindrà com a seu l'auditori del Centre Cultural Sant Ildefons i es pretén donar suport als petits i nous creadors escènics de tots els àmbits culturals. Neix el projecte Factoria SI a Cornellà de Llobregat. Es tracta d'un espai experimental d'arts escèniques i creatives que tindrà seu al Centre Cultural de Sant Ildefons. L'objectiu és potenciar la ciutat com a plataforma experimental per a companyies teatrals i d'arts escèniques que vulguin posar en marxa un nou projecte. Aquest és el servei que nosaltres oferim, no? De poder disposar d'un espai per les companyies en el qual tot allò que ells projecten sobre paper, poder-ho posar sobre l'escenari en un espai en condicions just abans d'entrar al teatre per evitar aquella situació que moltes vegades es produeix d'estrès que tenim les companyies quan arribem al teatre i ens diuen tens un dia per muntar, provar i muntar focus i assajar i estrenar l'endemà o aquella tarda mateix. Factoria SI servirà com a sala d'espera perquè les companyies puguin assajar abans d'estrenar els seus espectacles a Barcelona. L'excel·lent situació de l'auditori pretén ser l'esquer per atraure les companyies. Aquí estem a 25 minuts en metro del centre de la ciutat i a 15 minuts en cotxe per les rondes del centre de la ciutat. Per tant, la seva ubicació en aquest sentit és clau. Es tracta, en definitiva, de generar públic nou a Cornellà i propostes que siguin diferents i innovadores, que puguin atraure públic i permetin desenvolupar noves manifestacions culturals a la ciutat.
D'altra banda, aquest divendres es commemora el Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust, una jornada designada per Nacions Unides per recordar l'alliberament el 27 de gener de 1945 per part dels exèrcits aliats, que va s'ha volgut afegir a la commemoració amb un acte institucional celebrat a dins del refugi antiaeri de la Rambla. Gavà, integrant de la xarxa Mai Més de Memòria i Prevenció del Feixisme, va voler recordar aquest dimecres els deportats republicans espanyols als camps d'extermini de l'Alemanya nazi i contribuir a evitar moltes actituds intolerants d'avui dia. El municipi va participar en un acte institucional de la commemoració del Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust. Estem vivint l'horror, la vergonya de la situació dels refugiats, això que està passant aquí a Europa, una Europa que va reaccionar davant d'aquest horror de l'Holocaust. Ara hem de tenir cura de no tornar a reviure aquella i aquesta vergonya del que està passant aquí. I això ha de passar pel treball conjunt de les institucions, de les entitats, de les ONGs, però sobretot mobilitzant la societat civil, i en aquest cas crec que és molt oportú, sobretot tot mobilitzar els més i a les més joves de la nostra ciutat. Commemorar el que va ser la lluita contra el feixisme i contra el franquisme, especialment de la nostra gent, dels nostres republicans i republicanes, però jo crec que també és important en aquesta data visualitzar que aquesta és una tasca que no s'ha de fer només aquest dia, s'ha de fer a la resta de l'any, s'ha de fer treballant colze a colze amb els ajuntaments, s'ha de fer treballant amb els instituts, amb el professorat, amb els alumnes, amb els nois i les noies, perquè només, jo crec que només treballant amb el món municipal des de la base lograrem construir aquesta trinxera que posi, o que intenti almenys, posar fre a aquest creixement perillosíssim de l'extrema dreta i del feixisme a Europa. Des de Miquel de Mauthausen i l'Ajuntament de Gavà s'impulsen programes educatius per mostrar als joves la realitat històrica d'aquests fets i sensibilitzar-los en la convivència i la defensa dels drets humans. Un d'aquests programes és el projecte Buchenwald, en què participa l'alumnat de l'Institut de Brugués. Impulsat a través de l'Associació Miquel de Mauthausen i amb la col·laboració de l'Ajuntament, permet que els nois i noies coneguin la realitat del nazisme i dels camps de concentració amb la visita al camp de Buchenwald, entre d'altres activitats. Alumnat de l'Institut de Brugués i de l'Escola de Música Alba Massana van participar activament a l'acte amb la interpretació de diverses peces musicals. L'acte va acabar amb la interpretació del cant dels ocells i l'encesa d'espelmes en record de les víctimes de l'Holocaust i de tots els crims contra la humanitat. Richard Wagner s'ha convertit altra vegada en protagonista. El Club de Música Clàssica d'Esplugues ha aprofitat el Discofòrum com a marc per exposar una part de l'obra del compositor a la Biblioteca Pare Miquel. Aprofitant el Discofòrum, Esplugues ha presentat una petita selecció de l'obra de Richard Wagner. Es tracta de Tannhäuser, la cinquena obra del compositor alemany i la primera de l'autor que va arribar a Catalunya. Home, és un pas endavant molt important que es va fer en l'òpera com a gènere, donant molta més importància al poema, al text poètic, a la música i a la sonografia, procurant que tot fes una cosa harmònica i procurant sempre emocionar l'espectador. Tannhäuser és una òpera romàntica situada a l'edat mitjana i que té els trobadors com a principals protagonistes. Es va estrenar l'any 1845 i és considerada una de les òperes més importants que s'han fet mai. Una culminació de l'art del segle XIX, que jo penso que ha sigut l'època més profitosa de l'art. El poema, la música i l'escenografia són els elements que distingeixen i desmarquen l'obra de Wagner de la resta. Tannhäuser és una de les composicions més rellevants de Wagner abans que aquest es desvinculés de l'òpera i comencés a fer drames musicals. I fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem demà amb més actualitat. Recordin que poden tornar a veure el Telenotícies al web www.etv.cat el dia Llobregat. A reveure!